La primera experiència futbolera que va tenir lloc dia 1 de gener de 1903 va resultar un èxit sense precedents. Importants membres de la societat mallorquina de l'època, com ara els comtes de Montenegro, de Armenteros i Esteve de Monana, assistiren a l'encontre inaugural davant d'una selecció de jugadors catalans anomenada El Barcelonès, a l'improvisada llotja d'autoritat del velòdrom de Son Espanyolet, endomassat per l'ocasió en senyeres i flocs. Pep Oliver Bauçà, que acabava d'arribar de Filipines junt a la seva família, volia presentar-se a lo gran davant dels seus paisans. Després d'haver passat moltíssims anys a Barcelona, tornava a ciutat en 37 anys i amb una magnífica posició econòmica. Oliver Bauçà fou immediatament elegit vicepresident del Cercle Mallorquí i un dels seus primers projectes fou posar-se al front de la comissió que s'encarregaria l'any vinent, 1904, de la recepció del monarca Alfonso XIII. Resulta ideòleg que fa que la gent desperti per l'interès del futbol. I no li ve a usar la persona que amb els seus mitjans econòmics fa possible que se creï el Club Espanya i d'altra banda el primer partit tingui lloc, el primer partit de futbol, sufragant el desplaçament dels jugadors que venen de Barcelona. Després de la invitació personal del propi Oliver Bauçà a visitar les coves del Drac, els jugadors catalans se prepararen per jugar un segon partit, que els havia d'enfrontar diumenge dia 4 de gener a una selecció de mariners anglesos. El problema va ser que el vaixell britànic va salpar abans de l'hora prevista i hagueren d'enfrontar altra vegada els jugadors de l'Espanya. Els mallorquins tornaren a perdre, aquesta vegada de 9-5, en un partit on hi assistiren, i així ho destaca l'edició de l'Almudaina de dia 5 de gener de 1903, muchas señoritas de la distinguida societat palmesana. Algunes d'elles ocuparen un lloc a la llotja d'autoritats. Aquell divendres dia 8, després d'haver-se disputat un tercer partit, que els catalans tornaren a guanyar 6-4, prengueren barca i bolic i retornaren a la ciutat comtal a bord del vaixell Bellver. El dia anterior, la junta directiva del Círculo Ciclista, entitat propietària del velòdrom de Son Espanyolet, va aprovar per unanimitat que l'Espanya Futbol Club i els seus socis foren integrats de ple dret a l'organigrama de la societat, on passarien a ser una secció esportiva més. El fútbol se impone. Al entusiasmo que despertó el ciclismo, hoy algo decaído, ha sucedido el de este nuevo deporte, que toma rápido incremento entre nuestros deportistas. Així de contundent era l'Almudaina a la seva edició de gener, que reflecteix també la alineació del darrer partit davant del barcelonès. Gaspar Moné torna a alinear-se amb l'Espanya, però en aquesta ocasió a la seva posició natural, serà davanter. Estem unes entrades de Sort del Rei, però l'any 1903 aquesta era l'ubicació exacta des que fa l'Iric Cara, però ho trobar l'avinguda Toni Maura. Una hora baixa d'un 4 de gener de 1903, només 3 dies més tard que se jugués aquell partit entre l'Espanya i el barceloní a la volta d'hora de Son Espanyolet, Adolfo Revuelta va celebrar aquí, a l'original Cafè Líric, una important reunió. El seu objectiu era constituir un segon equip de futbol, el Palmassà, però alerta. El pla de Revuelta no era només és convertir el Palmassà en el competidor directe de l'Espanya. Revuelta, esmetllet de sa classe, sens dubte, tenien a cervellet una altra idea, una idea tan revolucionària que hagués pogut canviar la història del futbol balear tal i com el coneixem ara per sempre. L'any anterior, a Madrid, s'havia celebrat el primer campionat de futbol a nivell nacional amb el nom de Copa de la Coronación, organitzat pel Madrid Club de Futbol amb motiu de la pujada de la corona del rei Alfonso XIII. El torneig el va guanyar el Vizcaya, que se va imposar per 2-1 al Barcelona a la final. El partit se va celebrar dins el Velódromo de la Castellana de Madrid, situat a l'espai on avui s'ubiquen los nuevos ministerios. Havia nascut la Copa d'Espanya, convertida avui en el torneig de futbol més antic a nivell nacional. I aquí és on Revuelta volia ficar la banya amb el palmesano, tot i que per sedició de 1903 s'obria la possibilitat de que hi participés un equip per província. Així, el professor de gimnàstica de l'Institut Balear volia que aquest privilegi de la nostra província fos per al palmesano. El palmesano representa la primera idea d'en Revuelta de crear un equip institucional de la ciutat. I el que fa és, juntament amb altres esportistes ja majors, com en Benquer i d'altres,
bueno, proposen en el líric, en el cafè líric, concretament es proposava, es feia aquest equip. Com podem veure l'edició de l'Almudaina de dia 5 de gener de 1903, Adolfo Revuelta tenia tots els detalls ben estudiats. L'idea era poder oferir la presidència honorària en el propi rei Alfonso XIII i també en el Batle de Palma, el senyor Toni Rosselló. Aquell equip havia de vestir-se amb el color de la senyera mallorquina, boina blavenca, camiseta groga i calçons amb bufes blanques, amb cinturó i calces blaves. D'entre les normes, hi figurava aquesta. Els socis no podran ser menors de 20 anys, i l'objectiu era ben clar. Piensan ejercitarse estos meses con el objeto de concurrir al campeonato español que ha de celebrarse en Madrid la próxima primavera y para el cual ha ofrecido su majestad el rey una copa de honor como premio al equipo que resulte victorioso. Si Adolfo Revuelta hagués aconseguit el seu propòsit, hagués canviat per sempre la història del futbol balear tal i com la coneixem ara mateix, perquè hagués aconseguit que des de 1903 ja hi hagués un equip balear en competicions oficials, qui sap on haguéssim arribat. De fet, vàrem haver d'esperar moltíssims d'anys fins al 1928, quan l'Alfonso XIII se va enfrontar en el Gimnàstic de Torrelavega a la Copa d'Espanya, en el que va ser el seu primer partit de competició oficial. El Palmesano de Revuelta es va constituir poc temps després. El 17 de gener de 1903, la premsa de l'època publica un primer partit contra l'Espanya a Son Espanyolet. Va perdre 7-0 i el propi Revuelta va jugar de defensa dretà. Aquell resultat fou tan mal de parir que allà mateix acabaren tots els somnis del professor de gimnàstica, que a finals d'aquell curs abandonaria Silla degut al seu trasllat de lloc de treball a Santiago de Compostela. És veritat que el seu legat fou recollit per altres, com es pot veure en aquest retall de premsa. Llavors a Palma ja hi havia quatre clubs que anaven com una seda: l'Espanya, el Palma, el Balear i el Nuevo Balear. El Palma ben prest adoptarà un nou nom i se convertirà en el més potent dels clubs de la nostra prehistòria futbolística, el Veloz Sport.